Aquesta nit voldria somiar amb el que he imaginat, tot el dia pensant en les teves mans, sobre el meu cos i els meus llavis. Tant de bo pogués passar a les fosques sense veure'ns només. Solament petons i magarrufes, carícies i alè. I fer l'amor dolç, sense ensurts, abraçant-te intens i mirant-te, aquells ulls intensos com l'oceà. Tant de bo fos bonica perquè poguessis mirar-me. És una desgràcia no poder ser com totes, o com les que t'agraden. No hi haurà joia. Tant de bo oblidessis el cos, l'edat, la ment i el pesar, i simplement m'estimessis omplint el teu pit, el teu cos d'energia sacra, oblidant el que per als altres és just desig i mirant-me a la cara. El més bonic és sentir el teu cos, els teus petons, les teves mans, tot a sobre meu, els ulls tancats sentint que el meu cos es fon amb tu, ànima meva. Vaig somiar amb tu aquesta tarda, tancant els ulls i sentint petons teus a la meva boca i dins meu el teu. I no és cosa de només sexe, és amor i del bo. Només em voldria quedar en els teus records, portar-los a la vida real sense por. El meu cos, encara que no és bonic, et pot donar aliment. Aixopluc entre els meus braços i calor inconmensurable. Vull somiar-te aquesta nit i que tu també ho facis, que discutim o ens agradem i que després ho recordéssim quan estiguéssim de mala cara.